Aquesta és la font del Gat del segle XXI. Encara es conserva la paret de rajoles originals i entre taula i taula s'hi pot veure l'antiga font per on sortia l'aigua fresca de la muntanya de Montjuïc. Una imatge molt diferent a la de fa 84 anys. Aleshores, la Font del Gat era un punt de trobada pels barcelonins. Aquí venien no només a passar els diumenges, sinó també a fer tot tipus de celebracions, des de les religioses o Sant Joan, els carnavals... Totes les celebracions tenen lloc aquí al voltant d'una font. És el que en diem una fontada. Ara el Castell de Montjuïc acull una exposició on es poden conèixer quines eren les fonts populars de la muntanya durant els segles XIX i XX. Hi havia fins a 17 fonts d'aigua natural, com la dels Tres Pins, on s'hi celebraven balls els diumenges, o la Font d'en Cona, on se servien xarops, orxata i aiguardent a ritme d'acordió. Per a la classe mitjana i obrera de l'època, era molt típic passar la nit de Sant Joan al voltant d'una font i també reunir-se per celebrar l'enterrament de la sardina, unes tradicions que amb el temps es fan a altres llocs. Ha canviat molt l'oci, també. Ara la gent, quan vol sortir, doncs ja té cotxes i té un altre nivell adquisitiu i marxa a fora. No hi ha tanta tirada cap aquí a Montjuïc, que és una cosa que seria bonica de recuperar, no? Perquè si bé tenim parcs a la ciutat, a Montjuïc es podria entendre també com un gran parc. Actualment només en queden dues d'originals. Aquesta n'és una, la del Parc de l'Arival. Aquí es reunien personalitats polítiques i discutien temes administratius de la ciutat. Ara és un element ornamental que amaga centenars d'històries.